Que no li trobes el punt a l'arròs? Doncs jo t'ho poso fàcil. Amb aquests ingredients que tenim tots a casa, farem un plat que en diuen arròs de pobre. Posem oli d'oliva en una olla i un gra d'all que fregirem a foc lent. Amb paciència ens quedarà tan tou que el podrem xafar amb una forquilla. En aquest oli ben aromatitzat de l'all hi afegirem 300 grams d'arròs. Remenem bé perquè agafi tot el sabor i es sofregeixi també. El tindrem un parell o 3 de minuts. Mentrestant farem la picada d'all i julivert. Aquesta recepta és molt senzilla, però et serveix de base per fer qualsevol arròs. El pots fer amb xampinyons, gambes, calamarsons, carxofes, musclos, verduretes... El que hi posis quedarà bo. Ara és el moment d'afegir la fulla de llorer i el pebre vermell. I ho remenem. Jo hi he posat el safrà directament, però et recomano que el posis dins la picada perquè quedi més ben integrat. A la picada d'all i julivert hi afegirem una mica del caldo de verdures. Remenem, ho posem dins l'olla i la resta del caldo també. També ho pots fer amb aigua i un trosset de pastilla de caldo concentrat. Hi posem sal al gust i esperem que arrenqui el bull. Ja ho tenim, tapem i ho introduïm dins la CCM. Jo he utilitzat un arròs rodó del Montsià i en el paquet hi diu de 12 a 15 minuts de cocció i això és el que he fet. Si vols que l'arròs et quedi al punt, l'has de tenir dins la CCM al mateix temps que el tindries al foc i així et quedarà perfecte. Ja el tenim a punt per servir. És una recepta molt senzilla, però el seu gust et sorprendrà. Me la puc imaginar també amb 2 ous ferrats. Anima't a preparar-la i digue'm quin ingredient especial hi has afegit. Coneixes la cuina de consum mínim?